Què? Com prova l'octubre? Va bé? Si ets un d'aquests que va a l'Starbucks a buscar el Pumpkin Spice Latte, segurament estàs molt content, però si no, és possible que trobis una miqueta... Es comença a fer fos més d'hora, comença a fer fred, les vacances estan lluny per tot arreu... Hi ha algú de bo a l'octubre? Halloween! Nope. Aquí no. Sorry. Oh. Però tenim la castanyada. T'agraden les castanyes? No. Però els panellets sí. Així que avui he decidit portar-vos una de les poques coses que fan del mes d'octubre un mes acceptable. Per tant, si sou manetes o no voleu arruïnar-vos anant a la pastisseria comprant-los, aquí us deixo un fantàstic tutorial per aprendre a fer panellets. Així que, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Per començar, la base es compon de parts iguals de farina d'ametlla i sucre. Necessitarem també la ratlladura d'una llimona i una mica d'aigua. Per preparar-los no ens aniria malament un tamisador o un colador i un bol ben gran. Començarem, doncs, tamisant bé els ingredients abans de barrejar-los. D'aquesta manera ens assegurem que les nostres petites creacions quedaran ben finetes i suaus. Així que, amb l'ajuda d'un colador fi o un tamisador, podeu començar a passar la farina d'ametlla i, en acabat, el sucre. Per al sucre tant podeu fer servir sucre blanc normal com sucre glaç. Com ja suposareu, a mi m'agrada que la massa quedi ben fina i uniforme i per tant faré servir sucre glaç. Després afegirem la ratlladura d'una llimona per donar una miqueta d'aroma i barrejarem tot ben barrejat. Llavors farem al centre un petit forat on abocarem els nostres 50 ml d'aigua i començarem a amassar la pasteta. Aquí és extremadament important que, si us plau, us renteu bé les manetes, sí? Gràcies. Un cop amassada, la deixarem reposar aproximadament una horeta. I mentrestant, anem a veure les especialitats. Els més típics són potser els de pinyons, però endevines a qui no li agraden els pinyons? A mi! Així que els meus els faré d'ametlla trossejada, que és més bona. El procediment amb els de pinyons seria exactament el mateix. Després, uns altres que m'agraden molt són els de codony. Boníssims! I per descomptat, els de xocolata, perquè bé, és xocolata i és necessària. Si voleu, també es podeu fer de coco o de cafè. I si teniu algun altre tipus en ment, deixeu-me'l als comentaris. Un cop hagi reposat la massa, començarem amb la preparació. En primer lloc, amassarem una mica la massa, no massa, i la dividirem segons els diferents tipus que vulgueu fer. Els primers que farem seran els d'ametlla. Aquests normalment els fan allargats, però com que jo no en faig de pinyons, he decidit fer-los rodons que queden molt bufons. Per tant, dividiu la porció en parts més o menys iguals i com si fos plastilina li donarem forma de boleta. És important que la mida sigui similar, així la cocció podrà ser uniforme. Un cop tinguem les boletes, amb un ou batut i un pinzell, els hi donarem un bany abans de passar-la per l'ametlla a trossets, on les rebossarem ben rebossades. Quan les tinguis totes llestes, els hi donarem una capa extra d'ou perquè quedin ben dauradetes i ja poden anar cap al forn 5-6 minutets. Next! Per a fer aquestes deliciositats de codony, començarem fent un cilindre amb la massa i li farem un tall sense arribar al final, de manera longitudinal, i amb cura l'obrirem per fer una espècie de butxaca on hi posarem una tira de codony. Llavors, el dividirem en porcions i pressionarem els laterals donant-los una forma arrodonida, perquè no s'escapi el farciment. I tarà! Que macos que són aquests també, oi? Un cop els tinguis tots llestos, ja els pots posar a la safata del forn. Els següents que farem seran els de xocolata. Per aquests, el que farem serà tallar de manera fina dues porcions, les quals afegirem a la massa i l'amassarem de nou. Un cop estigui la xocolata integrada, la dividirem en porcions com hem fet abans i les convertirem en boletes. Si sou com jo i amb aquesta xocolata no en teniu suficient, sempre podeu afegir un petit trosset a l'interior, el qual després quedarà amb una mica tou i serà fantàstic. Aquests m'agrada fer-los en forma de botonet. I tal i com hem fet amb els altres, un cop els tinguem llestos, els posarem a la safateta del forn. Un altre tipus que podem fer són els de cafè. Per aquests seguirem exactament el mateix procés que hem fet servir pels de xocolata. Integrarem el cafè a la massa, la dividirem en porcions i els hi donarem forma. Aquests normalment els feia planets i els hi posava un granet de cafè a sobre de decoració, però ups, resulta que no en tinc, així que bé, ens imaginarem que hi ha un gra de cafè aquí sobre, vale? Hauríem de tenir present que tant en els de xocolata com en els de cafè estem afegint un ingredient extra, cosa que pot fer variar les proporcions.
És possible que quan els donem forma i els posem al forn, aquests se'ns aixafin una mica més que els altres. I finalment, els de coco. Per aquests el procediment és un mix de tots dos, on per un cantó afegirem coco a la massa i un cop donada la forma, que en aquest cas a mi m'agrada fer-los en forma de bolet, els hi posarem una miqueta de coco a la part de fora. I així, un cop els tinguem tots llestos, els posarem a la safateta del forn, amb l'ou batut els donarem un bon bany perquè quedin ben dauradets i els posarem al forn a uns 250 graus, uns 5-6 minutets. Tinguem en compte que a aquestes crosetes els agrada molt cremar-se amb facilitat, així que no marxeu, no els abandoneu i quedeu-vos dir, donant-los un cop d'ull cada 30 segons, sí, més o menys. I tarà! Ara ja només cal que aprecieu la seva meravellositat, la seva exquisitesa. Per favor, és que són maquíssims. I bé, això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si decidiu fer-ne algun, envieu-me una foto a les meves xarxes socials. I com sempre, si voleu, us podeu subscriure a aquest canal. És gratis i no fa mal. I bé, que passeu molt feliç octubre, una molt feliç castanyada i ens veiem en el meu pròxim vídeo. Adeu!